Tal com avançàvem en començar aquest cap de setmana, l'Esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots, l'Esplai de Cardedeu, ha celebrat el seu desè aniversari. Des de divendres i fins diumenge, un munt de nens no van parar de poder participar en diverses activitats. Us presentarem un resum de totes aquestes activitats dividit en tres blocs, un per cada dia. I començarem cronològicament, per divendres. La festa va començar a les 8 de la tarda, amb pregó, cercavila, inauguració d'una exposició i després al vespre es va poder veure un concert. Els cardedeuencs paraolítics van actuar de taloners d'un dels grups catalans que tenen més èxit actualment, els Gossos. La festa de l'Esplai, per celebrar els seus 10 anys d'existència, va començar el divendres al vespre amb una cercavila pels carrers del poble. La rua va ser animada pels capgrossos de l'Esplai i xanquers que ballaven al ritme de les gralles. Unes 100 persones hi van participar, però tot i que tothom hi estava convidat, la majoria eren els nens de l'Esplai i els seus amics i familiars. Mentrestant, ja es podia visitar el local de l'Esplai, Bruixes i Bruixots dels Escorrelots, situat al costat de l'església, l'exposició fotogràfica per commemorar els 10 anys, on s'hi podia veure, any per any, fotografies d'excursions i activitats que s'han anat realitzant durant tota la història de l'entitat. Un cop acabada la cercavila, la Bruixa dels Escorrelots va fer el pregó a la plaça de l'església i va espantar, tant com va poder, a tota la quitxalla amb un encanteri per invocar els diables que van aparèixer a la plaça Sant Corneli. Allà, la missió d'aquests dimonis era encendre les espelmes del pastís d'aniversari. De forma tenebrosa, però espectacular, es van encendre les espelmes i de dins del pastís van aparèixer la resta de diables enmig de focs artificials. Una forta traca final indicava a tothom que la festa acabava de començar. A les 10 de la nit va començar a Vila Paquita el que molts joves de Cardedeu estaven esperant des de feia dies, el concert. La gent de l'Esplai va aconseguir portar a Cardedeu un dels grups de rock en català més coneguts pel públic juvenil, Gossos. Aquests quatre músics de Manresa ens van explicar abans del concert la seva història, què oferirien al públic de Cardedeu i com és que, sobtadament, havien entrat amb tan bon peu al mercat musical. També ens van indicar que havien participat en grups d'Esplai i d'escoltes quan eren petits. En principi els presentem els concerts de la gira En Privat, que és el nom del nostre segon disc, i això, els farem temes del primer i segon disc, un xar d'una hora i mitja, més o menys, i bon rotllo, que la gent s'ho passi tan bé que em faci falta. Bueno, d'entrada Gossos, ens diem Gossos perquè som bastant gossos de mena. I després no sé, diria que bueno, vam néixer a l'estiu del 93, arran d'una amistat, ens coneixem tots quatre tocàvem diferents bandes, i ens va unir una cosa, no?, amb nosaltres, que va ser aquesta manera de tocar que tenim potser una mica especial, entre cometes. I d'un projecte que era pura il·lusió i pur passar-s'ho bé, doncs avui és això, hem tret el nostre segon disc i estem aquí a Cardedeu a oferir el nostre espectacle i tenir la nostra oportunitat. Pues sí, sí, volem fer bolos i anar tocant i a finals de d'estiu pues comencem disco i suposo que per Nadal hi haurà disc nou ja de Gossos. Però piano, piano, primer anar tocant i fent bolos. Si n'hi ha un que sí. Sí, jo havia estat en un grup d'escoltes, però... Jo a l'Esplai Guai. A l'Esplai Guai. A l'Esplai Guai. Jo no, però quasi. A punt vam estar tots. I què us sembla aquest tipus de moviments juvenils? Ho trobeu bé? Bé, bé, a més, vull dir, home, és molt familiar, vull dir, coneix tant amics com nosaltres des de petits ja i més o menys ja hem estat, no? I bé, home, penso que connectem bastant també amb la moguda aquesta, no? A vegades també ens han dit que som un grup de foc de camp. No ho creiem ben bé així, però bueno, per què no, no? Té coses bastant similars. El grup de Cardedeu, Paraolítics, va actuar com a taloner i va oferir durant una hora tot el seu repertori a les quasi bé 600 persones que van assistir al concert. Tot seguit, els Gossos van pujar a l'escenari i van començar a emocionar els nois i noies més joves amb els seus temes més populars com Manolo i Aquest Estiu. Durant una hora i mitja, el públic va disfrutar del seu estil de música tan peculiar, tocada únicament a base de guitarres i, el més original, sense bateria. Al final, els Gossos van acabar amb una espectacular versió d'I've Got the Power, cantada únicament amb les seves veus. El primer dia de la festa dels 10 anys es va acabar amb la sensació de que s'havia aconseguit un dels propòsits que ha de tenir qualsevol esplai, que la gent més jove es diverteixi i disfruti amb activitats originals per poder escapar-se així de la rutina i de l'avorriment.
Dissabte la festa es va repartir entre dos escenaris. Primer, a la tarda, al Teatre Esbarjo va ser el Marc, on la companyia Ínfima La Puça va representar l'obra de teatre Els cavallers del nas vermell. A la tarda, cap al vespre, la plaça Sant Corneli va ser el centre neuràlgic d'aquesta celebració del desè aniversari de l'Esplai. Es va fer sopar i jocs de nit. El dissabte, la festa de l'Esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots, per celebrar el seu desè aniversari, va continuar amb una obra de teatre. La companyia Ínfima La Puça va presentar Els cavallers del nas vermell, premi de la nit de Santa Llúcia 1996 al Teatre Esbarjo. Els nens van poder disfrutar tota la tarda d'aquests cavallers de l'edat mitja que buscaven la felicitat amb l'ajut de les passes calibada. A 8:45 del vespre, tots els monitors, nens i pares de l'esplai es van aplegar per sopar tots junts a la plaça Sant Corneli. Després de beneir la taula, a 9:00 del vespre, tothom va començar a menjar el que s'havien portat de casa. Els més grans ja sabien que després de sopar haurien de participar algunes de les activitats que els seus fills fan habitualment a l'esplai. A 10:00 de la nit van començar els jocs davant de l'església i a la plaça Sant Joan. Els més de 100 participants es van dividir en dos grups, els blancs i els vermells. En el primer joc, les espelmes, cada equip es va col·locar a una banda i a l'altra de la plaça de l'església. L'objectiu era fer arribar el màxim nombre possible d'espelmes enceses a l'altre costat de la plaça, sense que l'equip contrari les pogués apagar. Al cap d'un quart d'hora de córrer amunt i avall, l'equip blanc va apallissar el vermell per 134 a 36 espelmes. Seguidament, en el joc Busca el tresor amagat, l'equip vermell va ser el primer de reunir els 17 pergamins amagats per la plaça Sant Joan que conduïen cap al tresor. Com que hi havia hagut un empat, la bruixa dels Escorrelots va ser l'encarregada d'obrir la capsa del tresor i descobrir una gran felicitació pels 10 anys d'història de l'esplai de Cardedeu i una llaminadura per a tots els participants. Més tard, a la plaça Sant Corneli es va fer un gran foc de camp i els que no tenien son el van envoltar per cantar algunes de les cançons que més recorden els joves que han participat a l'esplai aquests últims 10 anys. Diumenge, el centre neuràlgic de la festa va seguir sent la plaça Sant Corneli. Des de ben d'hora al matí, a 9:00, es van fer matinades. Després, l'esplai cardedeuenc va donar la benvinguda a diversos esplais de la comarca que es van voler afegir en la celebració d'aquest aniversari. Diumenge hi va haver de tot, jocs, missa i un espectacle d'animació que va servir de cloenda per la tarda. El diumenge, la festa va continuar. A primera hora del matí, a Sant Corneli, petits i grans s'ho van passar molt bé menjant una coca boníssima i una xocolata desfeta per llevar-se els dits. Després d'haver agafat forces amb l'esmorzar, va començar la gincama, que va consistir en diferents proves que nens i nenes, i fins i tot monitors, havien d'anar superant al llarg del matí pel centre del poble. Hi va haver una gran participació, tant de les bruixes i bruixots de Cardedeu, com de l'esplai ben fort de Granollers i l'esplai de Sant Esteve de Palautordera, que es van trobar amb l'espai cardedeuenc a primera hora del matí abans de començar a esmorzar. També va participar-hi gent que no era de cap d'aquestes entitats. A la gincama hi van haver 5 grups on els participants estaven barrejats sense tenir en compte d'on eren. Proves, com llepar-li la cara a un company que la tenia plena de mel, o omplir un bidó d'aigua agafant-la des de l'altra banda del riu, fent cadena, o fer unes proves en bicicleta, fins a menjar-se una ceba sencera, van tenir ben entretinguts els que hi van participar, fins a 1:45 del migdia, que va començar la missa solemne oficiada per mossèn Santi Cullell, consigliari del Moviment d'Esplais Cristians de Catalunya, que va comptar amb la col·laboració dels mossèns Francesc Catarineu i Ignasi Fuster de Cardedeu. La missa es va celebrar al Parc Pompeu Fabra, i també hi van participar alguns monitors de l'esplai que van animar l'acte amb cançons acompanyades de guitarres. El que es pretenia amb aquesta celebració, oferida al mig del parc i d'una forma molt clara, entenedora i animada, era arribar fàcilment a tots els nens i nenes que s'hi van reunir. A la tarda, i perseguint la gresca de tot el cap de setmana, en Noé Ribas, cantant del barri de Sants de Barcelona, va fer passar una tarda molt moguda i entretinguda a tothom que hi va assistir. Petits i grans
no van parar de moure's en toda la estona. Seguint les ordres del cantant, situat en un escenari al davant del públic, els assistents van tenir l'oportunitat de ballar des de valsos, rock i salses fins a danses sud-africanes o cançons com el xipi-xipi. Això sí, tot sempre amb un toc molt personal indicant al públic com s'havia de moure. Després d'aproximadament una hora de no parar quiets ni un moment, tothom es va asseure davant l'escenari i va aprendre una nova forma de cantar la ja coneguda cançó de la mosca. Per finalitzar la seva actuació, Noé va repetir un parell de cançons que havien agradat molt. Mentrestant, van començar a treure una coca de pinyons que va tenir molt d'èxit entre els assistents, que de tant ballar havien fet molta gana. I per finalitzar, els monitors de l'esplai ens van explicar, entre altres coses, el balanç que havien fet de la festa. Va, encara que sóc la més antiga, no fa 10 anys tampoc hi sóc, no però fa 10 anys només en tenia 15, o sigui que... Quants? Sí, fa uns 5 anys que hi sóc, més o menys. Vale, ara segueixo. Bueno, calleu, m'estic posant nerviosa. M'haig de concentrar. I, bueno, aquests 5 anys pues, han passat moltes coses, han passat molts monitors, molts nens. Hi ha nens que estan a joves que van començar, que eren petits, amb 7 o 8 anys, com ara aquells allà darrere que saluden, s'amaguen perquè no volen sortir. I bé, hem intentat fer-ho el millor possible i continuarem fent-ho. Totes aquestes imatges ordenades, amb una miqueta més de reflexió, les podreu veure recollides en un reportatge que oferirem d'aquí a 2 dilluns dins el programa 3 de 10. Aquesta setmana l'enquesta, el petit punt, que ens permetem que pugui servir d'opinió dins el Cardedeu Informatiu, perquè tots els cardedeuencs podeu dir-hi la vostra. Hem volgut relacionar la pregunta amb el tema que ens ha ocupat tants minuts avui, aquesta celebració del 10è aniversari de l'esplai. I hem volgut preguntar què creieu als cardedeuencs que ha de ser un esplai. Què creu que hauria de ser l'esplai? El que és. I què és? Ens ho pot definir? Un grup de joves que s'ho passen bé, que s'haurien de passar millor i que, a més, es formen pel demà. Moltes gràcies. Què creus que hauria de ser un esplai? Doncs és un lloc on va la gent a divertir-se, a passar l'estona i que s'ho passen bé, que fan jocs i que s'ho passen molt bé. Crec que el que està fent en aquests moments o la nostra societat educar a la gent envers el país, envers la humanitat i envers els seus propis companys, amb els nois i noies de cada poble. Què és per tu l'esplai? És, o sigui, combatre l'avorriment d'alguna manera. Vens aquí o fas excursions, t'ho passes bé, sempre t'ho passes bé. Sempre hi pot haver alguna activitat que no, però majoritàriament sempre t'ho passes bé. Molt bé, noi. Per què veniu a l'esplai? Perquè ens agrada molt i coneixem gent nova. Molt bé, i tu, Pia, per què vens a l'esplai? Perquè ens ho passem bé i fem excursions. Molt bé. Bueno, què és l'esplai? Ja és un, bueno, com que la canalla s'ho passi bé i es facin activitats, coneguin a més nens i bueno, s'ho passin bé, no? I es muntin actes com aquest d'avui. I què hauria de ser per tu? Què hauria de ser? Doncs això, un lloc on puguis fer excursions, tallers, conèixer més gent, què més, conèixer el país, aprendre una mica uns valors de convivència i d'ajudar-se els uns amb els altres i coses d'aquestes, que suposo que l'esplai és la tasca que més fa.
A veure, aquestes senyores, què creuen que hauria de ser un esplai? Un esplai és on els nanos ho passen molt bé. I què més? I què més? I fan activitats, i van d'excursió, i tenen uns monitors molt macos. Què més vols que te digui? Res més, molt bé. I vostè què creu que hauria de ser un esplai? El mateix. Molt bé. Fan activitats, poden anar a la canalla, se'n passen bé, i per creències, sí. L'esplai és un espai on els nanos es reuneixen i fomenten una sèrie de valors que sovint es troben a faltar enmig nostre, com és la natura, la solidaritat, el treball personal, el fer amics, etc. etc. I què en penses de l'esplai de Cardedeu? Que estan com una cabra i que s'ho passen bomba i que eduquen molt els nanos. Bé, l'esplai és un lloc on es reuneixen els nens, que hi ha monitors i fem activitats cada 15 dies. I bueno, les activitats solen ser esplais i excursions es van intercalant, llavors estem federats al moviment de centres d'esplais cristians i pertanyem a la parròquia de Cardedeu. Molt bé.